I estic jo sentadeta, aquí al despatx. Bé, jo treballava amb un jurista de viatges que fèiem molts tipus de Rússia. El nostre fort era Rússies. Teníem la Rússia imperial, la Rússia de los cojones, el Volga seco, los tares podridos, mils d'això. I era la venta forta. I bueno, què passava? Que a Madrid hi havia l'Igor, que era el que s'encarregava dels visats. L'Igor, per a los amigos. Bueno, i jo era la que portava tot el tema. Aquests viatges sortien els diumenges i els dijous. Eren les dues úniques sortides que teníem. Bueno, i el fill de puta de l'Igor, perquè s'ha de dir així, em truca el dissabte quan no hi ha temps per res, dissabte, i em truca i em diu Lora, perquè em deia Lora, com si fos la dona del loro, Lora! I jo, sí, Igor, dime. Problemes. ¿Problemas de qué? Mañana. Mercedes Navarro no va a Rusia. ¿Jodas? No jodas, Igor. Que se va mañana y no puedo avisar. Mira qué hora es, yo ya no puedo avisar. Lo siento, irá el jueves. Digo, hostia, pero ¿cómo le digo que se va el jueves, por favor? No problemes, no avisado. No va haver-hi manera. Clar, jo feia el check-in a l'aeroport. Bueno, doncs me'n vaig a l'aeroport. Manda huevos, tu. Doncs jo allà, jo arribo a l'aeroport, comencen a vindre tots els de les Rússies imperials i dels Volgues i tots cap allà, tots. Jo facturant, ai cony, i de lluny ja la veig, perquè clar, jo havia vist la foto i era la típica, aquella que portava fins al xavet, saps així, d'aquelles que porten els vestits, la regatera, saps així, la seva maleteta, tota mona. I a més jo me la imaginava, d'aquelles típiques solteres, que totes les veïnes, ai Mercè, fes-me una postal, envia'ns una postal de Lenin, que ens agrada molt el sello i tal, perquè estic parlant de l'època, abans de la perestroika. Bueno, total, que la senyora en qüestió ja m'arriba a mi. I li dic, senyora Navarro, que em coneix? Dic, home, dic, pels passaports, els visats. Dic, anem a veure, senyora Navarro, dic, vostè, per favor, separi's, dic que continuaré facturant, hi ha un problema, dic, no, dic, però és que vostè tinc que parlar una miqueta, dic, deixi que vinguin els demés, facturo tothom, i jo, mentre pensant què li dic, bueno, fàcil, ve cap aquí i dic, senyora Navarro, tinc una alegria que donar-li, diu, sí, dic, vostè no se'n va avui, diu, on veu vostè l'alegria? Dic, home, anem a veure, dic, vostè sap que tenim dues versions, la del diumenge i la del dijous. Vostè marxarà el dijous. I sap per què? Perquè dijous anem via Budapest. I vostè pel mateix preu veurà una altra ciutat meravellosa. Vostè coneix Budapest? Diu, no. Bueno, escolti'm, és el moment ideal per anar-hi. O sigui, vostè ara la maleta no la toqui. La roba que porta no. Bueno, però escolti'm, ara tinc que tornar. Dic, això sí que és emprenyador, tornar a casa. Això li dono la raó, però vostè aquesta maleta no la toqui. Vostè fa la vida normal i el dijous ve, ja està. S'ho va creure, va tragar, pobreta. Dimecres a la nit, quan hi ha temps de res. Ring! Lora! Problemes! Mercedes Navarro no se va mañana a Rusia. Digo, bueno, pues ya le he dicho ahora ya esto, ¿ahora qué hago? Dice, lo siento, será el domingo. ¿Cómo que se va el domingo? Sí, visado domingo. Bueno, torno a anar a l'aeroport. Bueno, jo ja dic, ja no sé què dir-li. Pobrissona venia, amb la mateixa maleta, venia ella tota contenta, i els xavets i tot això ja anava una miqueta més pla, ja no anava el capet tan crepat com el portava, i me la veig, criatura, que portava una guia a la mà. Jo dic, hòstia, s'ho ha cregut que se'n va a Hongria. Sí, arriba allà al mostrador, hola, dic, ai, porta una guia de Budapest. Diu, sí, perquè m'expliqui, diu, és que estic tan entusiasmada amb això. Dic, ja, dic, miri, fem una cosa, apartis, dic, i deixi'm que jo facturi a tota la gent. I em diu, no hi haurà cap problema. Dic, senyora Navarro, vostè i jo sempre li estic donant alegries, o sigui que, per favor, no, en absolut. Facturo tothom, torna a vindre la Navarro i li dic, bueno, senyor Navarro, té la sort de no marxar avui. Diu, això ja m'ho va dir el diumenge, Diu, i ara què? Dic, miri, m'he estat informant. Això de Budapest és horrorós, perquè miri, el vol ara surt amb retard. L'hotel està a les afores, arriben a les tantes de la nit. Demà el vol de Budapest a Moscou és a les 4 del matí. Home, perdoni,
Budapest mereix que vostè la visiti bé, així ja en farem d'un altre viatge. Vostè no pot anar a Budapest en aquestes condicions. Vostè se'n va el diumenge, com estava previst. Bueno, però i la maleta? Dic, no la toqui, cony, la maleta, vostè no toqui, no necessita res d'aquesta maleta. Home, no, ja tinc més roba. Pues, escolti, vagi a la platja, escolti, m'està fent un mes d'agost fantàstic, vagi, posi's moreneta, ben guapatona, que quan arribi els moscovites diguin, aquí hi ha una mujer espanyola, vinga, va, ves, maleteta, vostè se'n va cap a casa, continua dient que és emprenyador, agafar un taxi, però vagi cap a casa i tal. S'ho va creure. Diumenge, a dissabte a la tarda, dissabte, quan no hi ha solució. Lore! Digo, ¿qué? Problemas. ¿Quién? ¿Ahora quién? Mercedes Navarro. No va mañana, visado... Bueno, és igual. I vaig dir, bueno, tinc que tornar-me a enfrontar amb això. Pobrissona, venien tota la resta de tots els que hi podien anar, i ella, pobreta, ja va entrar tort a l'aeroport, ja no entrava amb aquella alegria. Perquè, clar, jo només li vaig fer així, i ella va fer així, em va mirar, jo la vaig mirar també, ens vam mirar, va fer així, i se'n va anar. No va dir res, no va protestar, no va anar mai a reclamar els diners del viatge, no va fer res. Aquesta dona no sé on deu estar, deu encara anar per la maleta buscant qui la porta a Rússia. Pobrissona, mai oblidaré a la Mercedes Navarro.